A la fi toquen les apostrofacions. Quines partícules són susceptibles de ser apostrofades? En tenim tres tipus de partícules. Articles determinats en singular, articles de persona, preposició de i alguns pronoms febles. A més, aprendrem a dir genuïnament «¿Cómo mola? Joder, ¿cómo te lo montas?» A la fi toca parlar de les apostrofacions i n'hem vingut a parlar a un poble a prop d'Oliva, a prop de la costa, que es diu la Font d'en Carròs. De tipus de partícules susceptibles de ser apostrofades n'hi ha tres. L'article determinat singular i l'article de persona. En les seves dues formes. El, la, que queda el, na, que queda la preposició de, que queda i 12 formes de 7 pronoms febles. La cometa vertical volada es indica si la partícula que ha perdut la vocal en qüestió va davant o darrere del terme que acompanya. Que en el cas dels pronoms febles, el terme és un verb. En la suma de més ell, només pot perdre la vocal la partícula susceptible d'apostrofar-se, és a dir, la preposició de en l'exemple actual. Però, i quan conflueixen dues partícules susceptibles d'apostrofar-se? Apostrofarem la de la dreta. La suma de la preposició de més l'article de persona el desemboca en una contracció del, però si la paraula següent comença per vocal, no es fa la contracció i s'apostrofa al més a la dreta. És a dir, quedem-nos amb el fet que l'apostrofació és preferent respecte de la contracció en paraules que comencen per vocal, és a dir, sempre que es pot apostrofar. I quan es combina la preposició de amb l'article de persona en, no s'apostrofa l'article de persona, però si la paraula següent comença per vocal, sí que s'apostrofa l'article de persona, al més a la dreta també. A tal d'exemple, en toponímia tenim la Font d'en Carròs, Callosa de Sarrià, de Falles en tenim Falla na Jordana. I per al coll tenim el carrer Nasaurina d'Entença. Nasaurina d'Entença. Però, quan s'apostrofa? S'apostrofa davant de paraula començada per vocal plena. Per vocal plena s'entén una vocal de veritat. Vocal llarga, tal qual. La I i la O sempre són llargues, però la I i la U poden ser curtes. Com que la I i la U poden ser curtes, són els responsables de l'existència dels diftongs. Creixents i decreixents, tres dels quals Iniciats en un triftong. Què és un triftong? Què és un triftong? un triftong és la suma d'un diftong i una semivocal, I o U, per davant o per darrere. I quan apostrofem? Quan la paraula anterior acaba en una semivocal o la paraula següent comença per una semivocal. L'article la davant de essa líquida no s'apostrofa, l'escola cantorum. Però, si és masculí, sí que s'apostrofa. L'estatus quo, per exemple. La H aspirada és un so consonàntic. La H muda és transparent. La H aspirada és un so consonàntic. Per tant, no és vocàlic. Per tant, no apostrofarem davant d'una H aspirada. El hall o el hippie, el hall, el hall, depèn de la finor de la pronúncia, diràs hall o hall o hippie o hippie. El nom de les lletres del nostre abecedari no les apostrofem. La A, la S, les lletres d'altres abecedaris, però, sí que s'apostrofen. L'alfa en grec, L'àlef, l'àlif, en els alfabets hebreu i àrab. Per tradició, hi ha tres paraules que apareixen en les gramàtiques o en els llibres. Són la host, que és un exèrcit en campanya, és a dir, un exèrcit en operació militar, la ira, the anger, en anglès, i la una, quan ens referim a l'hora. però L'expressió l'una i l'altra ja sí que s'apostrofa, perquè eixa una no és l'hora del dia, és una persona, una cosa, perquè l'una i l'altra estaven tota la vesprada parlant i no van fer res del que havien de fer. Perquè l'u i l'altre estaven parlant tota la vesprada i no van fer res del que havien de fer. Femení o masculí, però singular.
El pronom feble la, que té forma d'article determinat femení singular, no s'apostrofa quan la següent paraula és un pronom feble i respon a la regla general de no apostrofació quan a continuació hi ha una paraula femenina, en la qual s'activa un algoritme de 3 passos, de 3 condicions. Però això ho farem en el proper vídeo. Exemples: la hi dona, la influïx, la influeix. Com xala? Com mola. Joder, ¿cómo te la chales? Joder, ¿cómo te lo montas?